Hola, nois i noies! Bon dia! Anem a recordar el que fem a classe amb els problemes orals de mates. Utilitzem el recurs penso, em preparo i mostro. Us vaig explicar tres problemes. En Miquel té dos llapis i el seu pare li regala un més. Quants llapis té ara? Penso, em preparo i mostro. Tres llapis. Si tinc tres pilotes i te'n dono una pilota a tu, quantes pilotes em queden? Penso, em preparo i mostro. Dues pilotes. Dues nenes tenen mig panet cada una. Quants panets tenen entre les dues? Penso, em preparo i mostro. Un panet. Ara ho podeu practicar amb els papes. Recordeu d'utilitzar, penso, preparo i mostro. Adeu, guapos!